y me pareció muy bien por una razón. A mí me gusta mucho escribir, mucho. A mí el escribir me mata. Yo si quiero el ordenador que me ayuda, vale, però escriure jo, mare de Déu, és molt fort. D'escriptura no havíem fet mai res. Sí que així a l'escola de teatre sí que se generen coses i moltes vegades en els muntatges se treballen a partir de coses del mateix grup, però que escrigueren ells, no, és la primera vegada. Entonces, como me atraía, me pareció maravilloso y la verdad es que, aparte de que me he sentido muy a gusto haciéndolo, es que he conocido a otras personas que a lo mejor las había visto por el pueblo, pero no había tenido relación con ellas. Y veo que hay muchas personas con las que puedes tener una amistad y me ha gustado mucho el taller. Me he sentido muy integrada y muy bien. Jo m'entere perquè faig el teatre en Jessi i Jessi, com sap que jo soc un torbellino, m'ho digué, i doncs vale, una experiència nova perquè jo això no ho havia fet mai. Jo he fet moltes coses, però això no havia plegat. M'ha encantat, primer, perquè jo he viscut un poc també aquesta preparació prèvia, que era bonic veure-los així, però quan els hem vist ja, quan estava el públic, quan hi havia tantes emocions en marxa, era tan tendre, tan bonic com mitjançant les paraules o mitjançant la dramatúrgia que també ha sabut crear Isabel, com ells donaven forma a tots aquests records que formen part de la identitat d'un poble, que jo crec que per això és tan especial. Perquè jo he estat molts anys en França i entonces moltes coses de Picassent no les sabia. I ara m'he enterat de coses molt boniques i de persones que han viscut vides molt difícils. Lo que más me ha llamado la atención, por ejemplo, la señora que habla del bebé que le dicen que está muerto y no está muerto. Lo del colegio, como yo también lo he vivido, de otra manera, pero lo he vivido. Lo más triste que hay es que a una niña no necesitas pegarla para hacerla daño. Jo vaig escriure la meva experiència, que era la de la meva filla, que me digueren que no naixeria i al final va néixer i viu. I avui en dia és el meu coret. També tinc un net, que també és l'altre cor. Entonces, lo de esa niña que yo hago de mala monja, que ojo cuando me dijeron que tenía que hacer el papel ese, yo tengo la voz bastante fuerte, pero no sé hacer de mala. Entonces, me ha costado un poquito interpretarlo. Jo els he vist meravellós. És que estaven tan tranquils i això és tan bonic veure-los tan sincers. Realment és quan hi ha màgia a l'escenari, quan una persona creu en el que fa, quan una persona es despulla, i jo crec que ells estaven totalment brindats a la gent, brindats als seus records, al treball que havien fet i com a molt orgullosos i molt orgulloses d'això que havien creat, de la seva joieta. Ha sigut meravellós, no he pogut acabar de tot perquè m'he tingut que anar de viatge, però ha sigut meravellós i les companyeres no puc valorar. De l'1 al 10 crec que no puc valorar-les. Creo que ha venido más gente de la que yo me esperaba y casualmente conozco a casi todos. Entonces han venido dos personas que me quieren mucho y para mí ha sido gratificante el ver que había personas aquí que podía comunicar con ellas y que ellos me han felicitado y ellas, y bueno, pues me siento satisfecha. En seguida m'ha tornat, però he estat un poc nerviosa perquè és la primera vegada que ho faig. I és totalment recomanable, perquè també per donar-li valor als nostres majors, als seus records, a tot allò que sembla que passem desapercebut i que forma part del que nosaltres som ara mateixa. A mi aquest tipus de tallers són experiències molt boniques, perquè la joventut d'ara no sap moltes coses de lo que ha passat en esta vida i la veritat és que a mi m'ha paregut meravellós treure tot això